Els Estats Units, el bressol de la democràcia més gran i sòlidament establerta al món. Doncs bé, la ciutadania d'aquell país va ser testimoni, amb ulls atònits, de com es trontollava el seu sistema democràtic. A hores d'ara, passat 2 anys, els analistes polítics de tot arreu continuen fent-se encara la mateixa pregunta. Com va arribar a passar allò? Bon dia a tots i a totes. M'agradaria presentar-vos a Paula, Joan, Adán, Hugo i a mi mateix, Pablo. Junts formem l'equip de l'IES Luis García Berlanga, de Sant Joan d'Alacant, on fem segon de batxillerat. Des del meu equip volem felicitar a la Salsa Vives per l'oportunitat d'aquest debat, perquè a l'era digital a la qual vivim no hi ha cap amenaça més greu per a la seguretat del món actual, dels sistemes democràtics i en general per a la pau i la tranquil·litat de la ciutadania que la desinformació. La desinformació és un fenomen molt comú a les xarxes socials i encara que a ningú no ens agrada rebre informació falsa o manipulada, fa la impressió que hem començat a fer-nos tolerants amb aquesta pesta que ens intoxica. Fa la impressió, fins i tot, de que l'hem de tolerar en nom de la llibertat d'expressió. Al nostre entendre, i com ja va dir Karl Popper, les societats obertes i democràtiques tenen enemics als quals no es poden tolerar certes coses, ni tan sols en nom dels principis més sagrats de la democràcia. I és que, penseu-ho bé, si els qui promouen la desinformació són intolerants amb la veritat, amb la llibertat i amb la democràcia, per què hauríem de ser tolerants nosaltres amb ells? Com he dit a l'inici de la meva intervenció, el que va passar als Estats Units és un exemple clar i ha de ser una advertència incontestable del que les fake news poden arribar a provocar per mitjà de les xarxes socials. De fet, el Congrés ha sol·licitat, i això és algo inèdit, la investigació de Donald Trump per la seva responsabilitat criminal a les xarxes socials per l'assalt del Capitoli. Com us explicarà el meu company, Hugo, el nostre món ja no és el dels nostres avis. La tecnologia i les noves xarxes de comunicació ho han canviat tot. Això suposa noves oportunitats, però també greus reptes i perills. La democràcia no pot quedar exposada. Necessitem saber què està passant i com podem defensar-nos contra la nova pandèmia desinformativa. Parlem d'una verdadera crisi sistemàtica que amenaça d'afectar contra la salut democràtica de les nostres societats. Perquè la desinformació és com un virus, si em permeteu l'analogia. Un virus molt resistent i cada dia més difícil de detectar i d'eliminar. És per tot arreu. I el que és pitjor, la nostra societat és extraordinàriament vulnerable davant d'aquesta classe de virus. Estem davant d'una emergència democràtica. Necessitem una mascareta. Ens cal actuar amb rapidesa i determinació. Hem d'actuar ja. Justament així és on entra en joc la regulació de les xarxes socials. Com demostrarà el meu company Hugo, la facilitat amb què es difon la desinformació a les xarxes socials és extrema i la manera com afecta a la població més feble és gravíssima. No ens podem quedar de braços creuats. Tampoc no podem esperar que la societat siga culta i tenir una ciutadania crítica perquè aquest és un procés molt llarg i complicat. Pel camí podríem perdre la democràcia i estem en una situació d'urgència. D'ací la necessitat d'actuar amb fermesa. Cal regular les xarxes socials. Cal aplicar una política de tolerància zero amb la desinformació. Bé, com demostrarà la meva companya Paula, aïllar i posar en quarantena la desinformació no és tan difícil, només cal voluntat política. Això sí, cal plantar cara a les plataformes digitals i acabar amb la seva impunitat. No podem permetre que s'emparen la llibertat d'expressió quan no fem més que posar en perill la llibertat d'expressió. Potser l'equip contrari pretendrà fer-nos creure que l'opció de regular les xarxes socials és una aposta per la censura i la vulneració del dret a la llibertat d'expressió. No fa el cas l'acusació. En democràcia, cap dret no és il·limitat. Cap llei està exenta de límits legals. El que nosaltres proposem és una nova regulació per als drets d'expressió, informació i privacitat. Una regulació que doni una resposta oportuna, proporcionada i rigorosa a la desinformació. Perquè la desinformació a l'era digital és un abús i cap abús no es pot permetre en una societat verdaderament lliure. Per últim, m'agradaria aclarir que no apostem per la censura ni per donar-li poder als polítics o als elements antidemocràtics, sinó per una regulació feta de manera democràtica. Això és el nostre objectiu. Moltes gràcies.
Les xarxes socials... Les xarxes socials evolucionen diàriament. Internet i la digitalització han assolit unes dimensions inimaginables. La por a aquests avanços digitals és cada vegada major. Les anomenades fake news revolucionen les xarxes quasi diàriament. Però és aquesta por justificació suficient per regular les xarxes socials i, per conseqüent, limitar la nostra llibertat d'expressió? Bon dia. Jo soc Aitana Castro i junt amb meus companys Julia Aquiles, Joan Luna, Darko Santiago i Jorge Córcoles defensem que, com que és objectivament impossible regular i filtrar tota la informació que s'aboca a les xarxes socials, l'educació és l'única opció viable per mantenir en peu les democràcies. Abans d'enfrontar els arguments que farem servir per defensar la nostra postura, ens agradaria establir el que nosaltres entenem per regulació. Nosaltres no ens posicionem en contra d'aquelles altres normatives no específiques que puguen regular aspectes com els missatges d'odi, violència, etc., ja que considerem que no entra en la temàtica d'aquest debat. Nosaltres estem en contra d'aquelles normatives aplicades per part del govern, específicament a l'àmbit de les xarxes socials, i que puguen establir de certa manera un manual d'ús de la informació. Així doncs, per a defendre aquesta postura ens basem en els següents arguments. En primer lloc, defensem l'educació com a l'única arma real que tenim per combatre la desinformació. En segon lloc, no podem oblidar que les regulacions poden produir un efecte rebot i difondre encara més desinformació. En tercer lloc, defensem que regular no pot implicar restringir el dret fonamental de la llibertat d'expressió. I finalment, cal recordar que l'Internet és un espai lliure i de reflexió que cal mantenir. Així doncs, reprenent la nostra tesi, com heu esmentat, actualment la quantitat d'informació que circula per les xarxes socials és incontable. Alguns càlculs parlen de xifres extraordinàries, tant d'usuaris com de volum d'informació. Així, per exemple, en un article de 2022 en una revista es quantificava vora els 10 bilions d'usuaris totals mensualment a les principals xarxes socials, més que el total de la població mundial. En un altre article de 2019, els autors estimaven que els usuaris de YouTube carreguen més de 400 hores de vídeo per minut, o allò que és el mateix, 24.000 hores de vídeo per hora. I està parlant d'una única plataforma. Per tant, creuen que és veritablement possible establir una regulació segura i eficient a una quantitat tan gran d'informació? Es fa impossible en la pràctica establir regulacions, i més a un àmbit tan subjectiu com és la veritat o la mentida. És cert que és responsabilitat del ciutadà trobar la veritat, però que és necessari inculcar una bona educació a les escoles i dir-ne una base per poder desenvolupar el nostre pensament crític. És ben evident que no podem permetre limitar la nostra llibertat d'expressió. Aquesta censura o limitació suposaria la incompatibilitat amb la democràcia, el nostre sistema polític actual. Hem de defensar la democràcia. Tan sols hem d'observar els efectes de les censures. Rússia, Xina, Iran. Internet és una ferramenta, no és una arma. Pensem en els països on la llibertat està limitada. Les xarxes socials són l'únic mitjà que tenen els ciutadans per denunciar les situacions injustes i antidemocràtiques que viuen dia a dia. Vivim buscant la nostra seguretat, com si d'un miratge es tractara. Pensem que ens apropem amb les nostres restriccions, però la veritat és que d'aquesta manera mai l'aconseguirem. No hem d'interpretar la desregulació com a falta de política o seguretat.
en interpretar-la com una oportunitat per desenvolupar el nostre criteri propi i de ser veritablement lliures. I és que un dia el pensador Romà Sotoni, en un estat veritablement lliure, el pensament i la paraula han de ser lliures. Moltes gràcies. Segons un estudi de la Universitat de Navarra, durant els mesos de confinament a l'inici de la pandèmia es van difondre a les xarxes socials fins a 533 boles o notícies falses. Però, davant aquesta enorme llau de mentides àmpliament difoses, només 12 van aconseguir infiltrar-se als mitjans de comunicació tradicionals, tot gràcies als procediments de contrastació de la informació que aplica el periodisme professional. Bon dia, el meu nom és Hugo i al meu torn de paraula analitzaré l'abast de la nova pandèmia de desinformació que s'escampa pel nostre món. Certament estem a un punt en què és difícil saber on ens portarà la revolució digital, que no sols transforma i facilita la vida quotidiana, sinó que també ha afavorit l'aparició de nous reptes i amenaces, com la desinformació, que suposa un greu atac als nostres drets, a la informació, a la privacitat i a la llibertat d'expressió. Comencem parlant sobre la bretxa digital. Avui vivim a un món molt diferent al dels nostres avis. Ja ni som capaços de reconèixer un món sense telèfons mòbils, computadores ni internet. Viure constantment connectats ha canviat la nostra manera de veure el món i moure'ns en ell. Testimonis d'aquesta transformació són els nostres iaios, els quals tenen greus dificultats per connectar-se al nou món. Però la bretxa digital no els afecta només a ells. De fet, dificulta l'accés a la informació a les classes socials més desfavorides per tot el món. Segons un estudi de la Universitat de Carlos III de Madrid, als barris pobres la gent s'informa més a través de les xarxes socials, mentre que als barris rics la gent s'informa més a través de les xarxes socials, vull dir. Això vol dir que la desinformació no està igualment repartida i que la part de la població que té menys ingressos i un nivell educatiu més baix i és més exposada i resulta més vulnerable. Amb el dany, una vegada més, que es tot és sobre la democràcia. A un món hiperconnectat, on la informació i la desinformació estan globalitzades, la barreja de veritats i mentides s'expandeix a una velocitat immensa i en quantitats insòlites. El resultat és un estat d'infoxicació o intoxicació informativa. Els nostres cervells no estan preparats per a digerir tanta metralla i en intentar-ho o bé acabem esgotats o ens acabem tragant, sense filtre ni criteri, totes les boles i mentides que ens empapussen tota hora. Per favor. I el cas és la sobreinformació que esmenta no impossibilita qualsevol regulació útil. Pots reformular la pregunta? Sí, aquesta sobreinformació que esmenta no fa impossible regular en la realitat la desinformació? No. De fet, n'hi ha moltes formes per a poder regular esto. Per exemple, podem preguntar-nos qui regularia aquesta desinformació que està tan globalitzada? N'hi hauria uns organismes. Primer, les xarxes socials privades s'encarregarien de regular, però si no feren les seues regulacions, n'hi hauria sancions. Organismes públics encarregats de fer això. I per damunt d'aquests organismes públics estarien les diputacions provincials. Per damunt dels polítics. I si encara creieu que això és impossible, sempre quedaria la nostra sobirania nacional. És possible. Dis-me. ¿No cree usted que la verdad o la mentira es un tema más subjetivo para poder regularlo? N'hi ha moltes formes de contrastació de la informació, com he dit, del periodisme anteriorment, i per tant podem diferenciar, segons els arguments que utilitza la gent, per exemple, amb el sensacionalisme, si estan dient la veritat o no. Ja per a finalitzar, vull dir, preguntar, és aquesta la societat de la informació que volem? Decididament, el meu equip i jo pensem que ja n'hi ha prou. Cal regular les xarxes socials per acabar amb tanta desinformació. Amb això, refarem la dignitat de la llibertat d'expressió, salvaguardarem la nostra privacitat i restablirem els fonaments del dret a la informació. Com diu el filòsof sud-coreà Byung-Chul Han, avui tothom som infòmans. Moltes gràcies.
la teva companya en la introducció ha afirmat que una bona educació és l'única mesura davant la desinformació, però això suposaria un treball d'almenys una generació. Què proposeu mentrestant? L'educació es pot establir des de ja. De fet, això ja ho a Finlàndia i es va establir en 2016. I a dia d'avui, el Media Literacy Index situa aquest país amb la població més resilient a la desinformació. En aquesta intervenció desenvoluparem un argument sobre l'esperit crític i un altre sobre el possible efecte rebot que pot provocar la regulació de les xarxes. Per a poder qualificar les dades que rebem com a útils, dolentes, objectives, etc., cal tenir un pensament crític. Això s'aconsegueix, ni més ni menys, que amb l'educació. Vostès han dit que les xarxes sí es poden regular, però, com ja ha dit la meva companya també en la introducció, atès que no podem controlar aquests grups d'informació que s'aboca a les xarxes, l'educació és l'única opció viable per a garantir el bon funcionament de la societat. I, per consegüent, el progrés d'aquesta. Però no només educació. És necessari un sistema educatiu fort, ben plantejat i que no deixi enrere a ningú. I a més, campanyes i informació permanent que el complementen. Sí. L'educació ha de ser part de la solució, és clar, però tenim accés a l'educació des de fa temps. Això ha solucionat el problema? Ha solucionat el problema? O encara no? Tenim accés a l'educació des de fa temps, però no a una educació que ens ajude a defendre'ns de la desinformació, que és el que nosaltres proposem. Perquè aprendre a reconèixer els fons correctes i evitar expandir les notícies falses hauria de ser part dels coneixements bàsics de cada ciutadà. Només cal un programa educatiu que proporcioni les eines necessàries. Així, com ja he dit, el sistema educatiu de països com Finlàndia s'ha adaptat a la necessitat d'oferir als seus estudiants les habilitats i les competències necessàries per a lluitar contra la desinformació. Allí, parteixen del concepte de que mai és massa prompte per aprendre a defensar-se de la desinformació. Així que, seguint aquesta idea, apliquen aquest programa educatiu des de l'escola primària. D'aquesta manera, es fomenta l'esperit crític, la verificació dels fets i l'aprenentatge, per avaluar la informació que rebem. Si són persones formades i amb criteri, no és necessari una llei que regule. Nosaltres mateixos ho fem. A més, no podem oblidar que regular les xarxes socials pot tenir un efecte rebot. En diverses ocasions hem sigut testimonis de com un missatge que ha volgut ser silenciat ha acabat patint l'efecte contrari i ha obtingut encara més difusió. Així doncs, la regulació podria ser el vehicle perfecte per a convertir en virals aquelles fake news o desinformació que es volen regular. Internet és una forma d'expressar-se i de donar veu a la ciutadania. Per això, nosaltres defensem que s'ha d'educar a la ciutadania perquè siga capaç d'interpretar i avaluar la informació que rep, amb l'objectiu de que la població es convertisca en part de la solució. Tan sols el pensament crític ens porta al desenvolupament de les societats. L'arma més poderosa en mans de la política no és la censura, sinó l'educació. Moltes gràcies. Octubre del 2016. Diverses plataformes publiquen informació sobre la troballa de milers de vots fraudulents a favor de Clinton en un magatzem d'Ohio, a urnes sellejades i que han sigut recomptats juntament amb els legals a les últimes eleccions presidencials. Un dels webs que difon la notícia ha aconseguit 6,1 milions de lectors. Novembre del 2016. El papa recolza la candidatura de Trump. La notícia corre com la pólvora i genera 1 milió d'interaccions a Facebook. Bon dia, jo soc Paula i juntament amb el meu equip defensa que cal regular les xarxes socials per combatre la desinformació, perquè, en efecte, vivim infectats per la desinformació. El cas evident és que darrere de totes aquestes notícies enganyoses s'amaguen estratègies per manipular l'opinió pública i erosionar l'estabilitat dels estats democràtics i les seues institucions. Això suposa una seriosa amenaça global per a la llibertat i la democràcia. Què podem fer al respecte? Al nostre entendre, la resposta és ben senzilla.
Cal una nova regulació de les xarxes socials que garantisca la salvaguarda dels drets d'expressió, d'informació i de privadesa a escala global. La guerra contra la desinformació és, de fet, la gran guerra per la democràcia al segle XXI, una guerra que ja fa temps que està en marxa. Les institucions europees, sense anar més lluny, ja han decidit combatre la desinformació amb la nova llei per limitar la difusió de la desinformació a les xarxes socials. L'objectiu de la nova norma és, expressament, lluitar contra la incitació a l'odi i la desinformació a les xarxes socials. A més, la desinformació, entesa com la divulgació d'informació falsa, amb la finalitat de danyar les persones i els col·lectius, no és una manifestació de la llibertat d'expressió, ni està emparada per la Declaració Universal dels Drets Humans. És una forma de terrorisme i sovint adopta la forma de l'odi digital. Aquesta és una de les cares més horribles de les xarxes socials, l'expansió del discurs de l'odi barrejat amb la desinformació. Dones, homosexuals, negres, musulmans, jueus i gitanos són les principals víctimes dels nous odiadors digitals que difonen els nous prejudicis digitals. Respecte a l'exemple anterior de les eleccions, no creu que si l'Estat té el poder de regular el que és veritat i el que no, es podria haver fet passar aquesta fake news per la veritat? Podria reformular la pregunta? Si l'Estat dictamina el que és la veritat, podrien haver fet passar aquesta notícia com una veritat? El que volem nosaltres, estem també d'acord amb el vostre argument de l'educació i volem també que no estem en contra de l'educació, volem una població educada. Però davant d'una situació d'urgència, com és la que ens trobem, volem també una regulació temporal que tinga un caràcter educatiu, és a dir, per a que la gent sàpiga poder diferenciar entre una notícia falsa i una notícia verdadera. Però, per a poder, mentrestant, necessitem una regulació que puga ajudar en això. Quina solució proposen si no podem anticipar què és el que va publicar a les xarxes? Perdó, pots Quina reformular? solució proposen si nosaltres no podem anticipar què és el que va publicar a les xarxes? Pots reformular-la? Quina solució proposen Sí. si no podem anticipar la desinformació que va publicar a les xarxes? A veure, nosaltres el que volem, com vosaltres, nosaltres no estem dient que no volem una educació. Nosaltres pensem que és una cosa que han d'anar de la mà, han d'anar juntes, però és una solució a llarg termini. El que necessitem és fer una cosa a curt termini i posar una regulació de caràcter educativa que, molt important, regule la desinformació, no la informació. Això ens ajudarà a tots. Bé. En resum, la revolució digital demana una actualització de les regles del joc per tal que la desinformació no soscavi els fonaments democràtics i de drets de la nostra societat. Moltes gràcies. Aneu a pujar? Com hem explicat a la introducció i a la primera refutació, defensar l'educació com la forma de lluitar contra la desinformació és una qüestió de sentit comú. Simplement, perquè regular tot el gruix d'informació que trobem a les xarxes socials és, en la pràctica, impossible. Vostès han estat comentant al llarg de la seva argumentació que són organismes públics els que han de regular, que també tindrien que tenir organismes per damunt d'ells, supranacionals, com seria la Unió Europea, també l'heu mencionada. Bé, nosaltres voldríem explicar al llarg de tota aquesta refutació perquè aquestes solucions són completament ineficients i per què no podem confiar ni en els estats ni en qualsevol regulador que estiga per damunt d'ells. Vosaltres heu parlat de respectar la democràcia i la introducció, però aquesta també té lleis i límits. Què hi ha d'haver de fer el mateix amb les xarxes socials? Bé, no estem parlant del mateix tipus de regulacions. Quan vostès parlen de regulacions en les xarxes socials, el que estan parlant és de regulacions normatives. En la democràcia, com en qualsevol estat, tenim regulacions legislatives, codis civils, codis penals, que són necessaris i que no atenten contra la llibertat de ningú.
no és el mateix cas i que ocorreria amb regulacions normatives que són les que vostès defenen. Bé, com anava dient, si suposaren que és possible dur a terme aquesta tasca de filtració, deixar aquesta filtració en mans d'un govern o qualsevol seria molt perillós. Per què? En primer lloc, perquè no poden fer una distinció entre interessos dels estats i de les empreses. Avui dia, aquesta diferència és cada vegada més i més borrosa. Chomsky, per exemple, diu: els governs nacionals es veuen obligats a servir els interessos dels rics, perquè les grans concentracions de poder privat exigeixen estats que protegisquen i reforcen els seus interessos. Ara bé, encara més, fins i tot en el cas que obviaren que els governs o aquests ens reguladors no estigueren de la mà amb els interessos de les empreses, la seva argumentació continuaria suposant un greu problema. Per què? Perquè si observem els successos que tenen lloc al llarg de la història, trobem que no hi ha hagut un sol cas de regulació normativa que hagi esdevingut sinònim de progrés. La raó? Que quan donem als estats permís per regular les xarxes, el que estem fent en realitat és donar-los permís per a que regulen la nostra llibertat d'expressió. D'exemples en tenim molts. Allà on les regulacions normatives s'han donat de manera puntual, trobem darrere d'aquestes regulacions supòsits antidemocràtics i que trenquen la llibertat d'expressió, com és el cas d'Iran amb Mahsa Amini. I allà on les regulacions normatives s'han donat durant molt de temps, veiem estats en què la gent du dècades sense poder expressar-se en llibertat, com és Corea del Nord o Xina. Estan dient que els estats que estan projectats els mateixos estan negant la nostra llibertat d'expressió. Aleshores, no és un tipus de contradicció? Pots repetir la seva pregunta, per favor? Que tu afirmes que els estats elegits per la democràcia i d'aquesta manera per la sobirania nacional està acabant de la llibertat d'expressió. No és una contradicció? És cert que elegim els nostres governants, perquè això forma part de la democràcia. Però és innegable que, com hem comprovat al llarg de la història, pot ser que aquests governants tinguin interessos que no van de la mà amb la seva societat. És cert que tenim la sobirania nacional, però també que la realitat no és tan idíl·lica. I que per això mateix, l'opció que ens queda, l'opció que hem de protegir, l'opció a la que hem de recórrer, és l'educació. L'opció que no hem provat i que pot ser siga el futur. Moltes gràcies. Bé, arribat al final del debat, m'agradaria, en primer lloc, expressar el nostre agraïment al jurat per haver parat atenció a les nostres intervencions, a l'equip oposat per haver ofert una visió alternativa que ha estat, per descomptat, ben fonamentada, i finalment al públic assistent. Arran de les posicions manifestades durant tot el debat, pense que des del nostre equip hem establert un plantejament clar. Les xarxes socials no han d'estar regulades, o més encara, censurades, sota un fals ideal de llibertat amb el qual ens tracten de sotmetre. Al cap i a la fi, els darrers anys han demostrat que la regulació és completament ineficaç. De fet, vostès han posat d'exemple a l'Estat com a l'ent regulador que ha d'acabar màgicament amb la desinformació. Doncs bé, l'exemple que s'ha posat sobre els Estats Units demostra que la democràcia, malauradament, no és permanent. No podem confiar en l'Estat com a ent regulador, perquè no sabem si d'aquí a 10 anys hi haurà un cop d'Estat. Els arguments que hem utilitzat han girat al voltant d'un únic plantejament, que segons el pensador francès Alexis de Tocqueville, resumim així. Una democràcia on el principi de llibertat queda relegat enfront del de la igualtat no és una democràcia. El ciutadà és un prosèlit inconscient de l'elit econòmica i de l'elit política. En qualsevol cas, si recorden les nostres intervencions,
Hem defensat que la intromissió de l'Estat a la llibertat ciutadana ha de ser mínima, per així no barrar els nostres drets, i hem plantejat l'educació, d'eficiència aprovada, com a mètode per evadir la desinformació sense retallar cap llibertat. Ja hem parlat de Finlàndia. En segon lloc, hem parlat sobre la utilització política de la regulació, la seva transformació en censura i la conseqüent degradació democràtica, amb exemples ben recents. Així, també hem parlat de com una regulació, que o bé no es complirà o bé no farà disminuir la desinformació, pot agreujar el problema, amb un efecte rebot. Les falsetats augmentarien exponencialment com a resultat del major interès ciutadà per la qüestió. De fet, és impossible regular. 24.000 hores de vídeo consumides pels usuaris de YouTube cada hora, a una sola xarxa social. No ho diem nosaltres, ho diuen les matemàtiques. De fet, els algoritmes dels quals han parlat són completament inútils. Així ho va afirmar el secretari d'Assumptes Digitals de Gran Bretanya la setmana passada. L'època de l'autoregulació ha acabat. I finalment hem exposat com la manca de regulació suposa la creació d'un espai aliè a la censura. Vivim la realitat diàriament i encara que potser no podem decidir sobre el present, podem dissenyar l'endemà. L'endemà passa per unes xarxes socials on regne la llibertat. Gràcies. Bé, arribem al moment clau del debat, el moment de concloure tot el que s'ha dit. Primerament, agrair a l'equip rival la seva aportació i els seus arguments. Han estat molt interessants. També volem agrair de nou a la Lliga de Debat aquesta oportunitat. Certament avui podem celebrar que aquest debat ha sigut un exercici en favor de la democràcia i la llibertat d'expressió, que de nou referma la nostra postura que cal regular les xarxes socials. Bé, tal com estableix la Declaració Universal de Drets Humans, la llibertat d'expressió és un dret fonamental, que ha de ser garantit amb les oportunes regulacions legals. I és que hi ha formes d'expressió que no estan ni mai han estat garantides i emparades pel dret a la llibertat d'expressió, sinó que són tipificats com a abusos o delictes, com ocorre a les expressions d'odi, per exemple a Twitter. Reforçar aquests límits ampliant-los a l'àmbit digital no és en cap cas una forma de censura. La desinformació, a més, suposa un atemptat contra el dret a la informació. Qualsevol forma de manipulació informativa ha de ser combatuda amb els mitjans legals oportuns. Com ha demostrat la meva companya Paula, la desinformació és una seriosa amenaça per a les societats democràtiques, les quals estan legitimats en conseqüència a posar límits i sancions a la desinformació, sempre amb mesura i proporcionalitat. Les noves regulacions que prepara la UE van en aquesta línia. L'ONU també contempla mecanismes legals de moderació de continguts a les xarxes socials. Si us adoneu, les plataformes comencen, a poc, és veritat, a assimilar que no poden continuar eludint la seva responsabilitat. S'acosta el temps de la regulació. Potser alguns països allunyats dels estàndards de qualitat democràtica prenen aquest nou esperit regulatori com una coartada per imposar censures i restriccions injustificades. Caldrà denunciar-ho i sancionar-ho, no eixiran impunes. Però el que no podem permetre són els ciberatacs que patim, amb onades de desinformació, d'aquells països que només volen minar i destruir la democràcia. De fet, crec que estem d'acord en que la regulació no té que fer-la una empresa, ni uns sols polítics, ni un element antidemocràtic, sinó la població, democràticament. A més, m'agradaria fer una reflexió, perquè si l'Estat no és fiable com a regulador, o seria com a educador? Bé, a la desinformació cal que apliquem una política de tolerància zero. Cal que defensem la democràcia. Cal que regulem les xarxes socials.
Per acabar, agrair de nou a la xarxa Vives l'oportunitat de participar en aquesta festa de la llibertat d'expressió que és la Lliga de Debat. Una lliga que, com no podia ser d'altra manera, també compta amb una regulació. Una regulació que fa possible que avui així gaudim de la llibertat d'expressió, d'opinió i d'informació. Moltes gràcies.